alguns partits d'esquerres, d'alguns partits, especialment Podemos, dic, i també en aquest cas el PSOE, jo crec que el PSOE està fent, no pot fer-se aquest tipus d'oposició, és a dir, en un tema tan seriós com este, no pots fer un aprofitament polític pensant en el moment, no, perquè ha segut partit de govern, perquè ha segut partit de govern, tu no pots fer apostes descabellades d'este tipus, de dir, bueno, 11.000 milions poniéndole una tasa a los bancos, ¿sabes? Això em pareix, és a dir, hi ha que fer propostes mesurades pensant en l'interès general.